buscant antenes i aparells per posar sucoses multes a qui els Quan senten això, em miren de manera diferent. Fan veure que no entenen el meu anglès i haig de recórrer a la gesticulació. Amb motiu del Dia Mundial dels Refugiats eh, teníem ganes de fer una activitat molt basada en la sensibilització, a través d'alguna disciplina artística, pensàvem en fer alguna activitat diferent i ens vam posar en contacte amb els, de, els companys de, de Punisec i Seguit Teatre que estaven eh, de, casualment doncs, adaptant una obra de teatre que, que tracta aquest tema, que és, es titula Lampedusa, del, del dramaturg Andrés Lugarten, i, i ens va semblar doncs, la millor manera de, de, de transmetre el missatge que, que volem, no? la sensibilització, acostar-nos a aquesta realitat a través del teatre. Qualsevol tipus d'activitat és bona, sempre i quan tingui aquest missatge de sensibilització i de consciència social és positiva, però sí que és veritat que, que a través d'una disciplina doncs, artística o a través de testimonis reals sempre és una manera d'acostar de, de acostar al públic no? o a les persones que potser no estan tan connectades a aquests temes doncs una realitat social que creiem que és molt important que tothom en sigui conscient. És una obra de teatre, Lampedusa, eh, que combina dos personatges. Un personatge és un ex pescador que, que es dedica a rescatar cadàvers de persones al Mediterrani i, i l'altra és una, una noia uh, d'origen xinès que viu a Anglaterra, o sigui, són, són contextos radicalment diferents, i que lluita d'alguna manera contra l'estigma social de, de tenir una, un, uns trets racials diferents o una, una, una situació diferent com a persona. No? I d'alguna manera es posen en contrast aquests dos personatges i s'aprèn bueno, qüestions d'identitat, de, de l'ètnia, de, la, de, de, de la situació en la que persones que es consideren mm. diferents... No? Uh, viuen en, en, en el context més europeu o més de societat occidental i, i la pressió a la que estan sotmeses aquestes persones, no? O, o bé, bueno, doncs, la realitat del del mar Mediterrani que s'està convertint en un, en un fet diari de mort de persones que no, jo crec que no serem mai capaços de comptar la quantitat de persones. Quan acabem l'obra de teatre tindrem una mitja horeta i hem convidat a, uh, a dues persones que estan vinculades a l'associació Nelín que és una associació que treballa a Ceuta a la ciutat autònoma a, uh, amb persones m migrants que han, que han arribat a Ceuta sigui creuant la valla, passant de manera irregular a la frontera o en una patera que intentava arribar a la península però es va quedar uh, a Ceuta, llavors um, són persones que nosaltres ja coneixíem perquè on l'ONG Vols col·labora amb aquesta associació i, i fem voluntariats amb elles, etc. i els hem convidat a venir a que expliquin el seu, el seu testimoni, la seva experiència, perquè considero que és la, la manera més, més, més directa i més sensible al final de, de poder arribar a, a les persones, que t'ho expliqui pues, la mateixa persona que ho ha viscut, no? I realment d'aquesta mena de, de xerrades o d'aquesta mena de, de testimonis, la gent en surt molt, molt sensibilitzada i aquest era l'objectiu també. I en aquest cas el, els donatius que, que, que recollim avui eh, estan destinats a Súmats per Síria uh -huh. perquè tenim eh, obres salesianes, cases salesianes que estan a Alep i a Damasc atenent a les persones que bueno, pues, que no han pogut fugir, que malauradament eh, han de quedar-se, no poden, no volen eh, fugir de, de Síria i llavors evidentment estan en una situació radicalment extrema i necessiten doncs, doncs, fons i, i, i alguna ajuda per part, per part nostra, assistència i aquesta és la la, el destí de, de, dels, dels fons que, que aconseguim avui. Sí. Bueno, jo crec que ens trobem en un punt d'inflexió en el que probablement no ens haguem trobat mai a nivell de societat, eh, digue-li societat europea, societat occidental. Eh, és difícil posar paraules a aquestes coses, però penso que estem en un punt d'inflexió i malgrat que consumim molts mitjans de comunicació i estem al dia, xarxes socials, etc. d'aquestes qüestions que penso que és molt positiu, que cada cop hi hagi més facilitat a l'hora d'assabentar-se de, de al moment, però sí que penso que hi falta molta reflexió, que hi falta reflexió i falta informació de qualitat i falta sobretot crític, que és el que penso que amb activitats com la d'avui es pot fomentar. En el sentit que com a societat considero que, que és positiu que ens aturem un moment no?, del nostre dia a dia de si sí, consumim molts mitjans de comunicació o estar molt al dia, però que ens aturem, que pensem que, ens, que tinguem ganes de conèixer les persones, migrants, refugiades, que tinguem ganes de conèixer persones, doncs, per exemple, que hagin fet voluntariats, o però no allò de dir doncs, a la tele o, o per internet, sinó d'aturar-nos a parlar-ne, a parlar-ne i a dir, bueno, okay, què hi podem fer nosaltres, no? Perquè és que el problema és tan gros que jo des d'aquí, des del meu barri, des de casa meva, no hi puc fer res. I potser només venint aquí ja estàs fent molt, o portant-hi un amic o portant-hi un familiar ja estàs fent molt.